El Consell ha aprovat una sèrie de modificacions al conveni de col·laboració entre la Conselleria de Benestar Social i l'Ajuntament de Xàtiva per a la construcció d'un centre específic ISEM i un centre de rehabilitació i integració social CRIS per a malalts mentals crònics en Xàtiva. Aquest acord es va firmar en 2006, però ara s'han reprogramat les anualitats de la Generalitat i s'ha ampliat el període de vigència del conveni, que s'allargarà així fins al 2010. Aquest projecte costa de 2.205.937 euros i els seus beneficiaris són les persones amb malalties mentals cròniques i els seus familiars. A més, ara per ara no hi ha cap centre d'aquestes característiques a Xàtiva i per tant la seva construcció és un aspecte necessari i prioritari. Hi ha que dir també que el cost total del projecte és de 3.393.750 euros i per tant la resta del finançament s'assumeix gràcies als fons estructurals de la Unió Europea. El centre de rehabilitació i integració social compta amb una capacitat de 70 places, mentre que el centre específic té una capacitat de 40 malalts. És a dir, en total, més de 100 persones es podran beneficiar d'aquests projectes que suposen un nou pas endavant de les dotacions i serveis socials de Xàtiva.